Ja està gravat. Estimats oients de Pla Seqüència, han passat coses. Sí, hem estat expulsats del plató. I ara no ens queda res més que convertir-nos en uns iaios i caminar per la muntanya. Ves? Quin remei. Aquesta serà la dinàmica del programa d'avui. Farem una excursió, sortim del meu tros i ja està, i ens tocarà caminar, parlar de cine, reflexionar. En un pla seqüència. Claro, perquè això és el Pla Seqüència de veritat. Una pel·li on no hi ha talls. Clar, però justament per això, si hi ha algun problema amb la càmera que està a punt de morir, l'haurem d'avisar. Sí, llavors serà un programa, si vols saludar al càmera, més fort, no t'han sentit, Nil. És igual, aquí estic. Vale, està molt concentrat perquè està caminant del revés. Durant 30 minuts estarà. Sí, serà molt divertit. No patiu, mira, potser... Vale, sí, ai, ara està bé de Molt bé. distància. De què vols parlar, Roc? Bé, aquesta situació em recorda les road movies. A les road movies? A les Bueno, road potser treu-te les ulleres per començar Sí. el programa. Vale, ojo que hi ha branques per aquí. Ai, ja ves. Sí, vas bé. Vale, les road movies, què són les road movies? Doncs no són ben bé un gènere de pel·lícules, però són un tipus de pel·lícules que passen en un viatge. Són un viatge d'un punt A a un punt B. Solen ser anant amb cotxe, acostumen a ser. Sí, perquè és més pràctic, si no van molt a poc els personatges. I la gràcia que tenen és que poden ser de qualsevol gènere, de terror, d'aventura, del que sigui, però els personatges van evolucionant a mesura que viatgen. També és com que l'entorn, no?, forma part dels personatges de la pel·lícula, perquè veus paisatges diferents. Són unes pel·lícules, acostumen a ser relaxants. Sí, però depèn, perquè també n'hi ha d'acció que són molt frenètiques, però... Sí, bueno, un exemple de road movie potser seria la de la pequeña Miss Sunshine, que hem recomanat. En vam parlar ja. Sí. Que hi ha la furgoneta aquella. Sí. Però bueno, també hi ha road movies com El Senyor dels Anells, no?, en part. Sí, El Senyor dels Anells depèn, la història del Frodo i el Sam sí, perquè és més lineal, els altres al final acaben fent una pel·lícula d'aventures on de vegades es queden quiets un lloc per batallar i tal, però clar, és un viatge molt llarg on van coneixent a diversos aliats i enemics i van superant proves. Bueno, estan bé. Movie, sí. A veure, hi ha que no són tan bones. Vaig veure una espanyola del Santiago Segura que es deia A Todo Tren. Sí. L'has vist? No l'he vist. Clar, seria una road movie, no? Jo crec que tècnicament és una road movie, que va d'uns que han de rescatar els seus fills que estan al tren i van amb cotxe d'allí fins al tren. Clar, però o sigui, no passa dins del tren la pel·lícula. No, o sigui, bueno, ja com... És que fem parlant d'això, hi ha els nens que estan al tren i els hi passen les seves coses i els pares que van a buscar-los amb el cotxe. Sí, me'n vaig veure una de francesa, que no recordo com es diu, que és com a molt de culte, que passa tot dins d'un tren, és com una pel·lícula d'amor que passa únicament dins d'un tren i que estava bé, però és una mica pesada de vegades perquè no hi ha més escenaris, no? Bueno, està bé, això són les road movies. Per aquí, pels costats, tenim un bosquet de pins, que ara... No sé si el pots enfocar. Oh! És que tenim un estabilitzador pel programa d'avui. Sí. Mira, ara llavors us podem ensenyar. Anem al bosquet. Som. Pla Seqüència, el teu programa sobre cine i natura preferit. Aquí tenim un fantàstic... Quin tipus d'arbre és això? Això és... És un arbre comú. És una alzina, no? Crec que no. Bueno, és igual. És un garrofer. No, garrofer. Sí, bueno, per aquí tenim un garrofer. No hi ha pel·lícules sobre garrofers? No, la veritat és que no. Sí que hi deu haver pel·lícules sobre arbres. Una pel·lícula només un arbre creixent, experimental. Vale, anem a tornar al camí amb calma. Pel·lícules, fem una cosa. Per al programa anem soltant la cartellera, vale? Però dosificada. Em sembla bé. Vale? Ara podem començar parlant d'una pel·lícula que s'ha estrenat fa molt poc, que es diu A Complete Unknown. Sí, n'he sentit a parlar bastant d'aquesta, però no sé de què tracta encara. Bueno, parla de la vida del Bob Dylan. Saps qui és el Bob Dylan, no? Sí, un cantant. És un cantautor. És un cantautor, disculpeu. Bueno, pues parla de la vida del Bob Dylan i com va arribar a la fama. Des del principi, que no el coneixien ningú, era un complete unknown. Un complete unknown, clar.
Llavors d'allí pues, escala, se n'ha parlat bé i se n'ha parlat malament. Sí, però... a veure, què és un biopic, no? Com tots els... Sí, però el que he sentit, les ressenyes positives, és que és un biopic, però no se centra en tota la vida, que això potser és un dels problemes que té el biopic. Ah, val, se centra només en un moment, que és el... Això Tarantino ho deia, que és el que haurien de fer per... Sí, clar, llavors pues, és des de que no era ningú i se n'anava, tocava pels carrers, fins que, spoiler, va ser superfamós i va saltar a la fama. Sí. I no hi ha la part de la decadència amb les drogues i tal? No, crec que sense entre menys. No sé si el Bob Dylan té decadència amb les drogues, segur que sí. Clar, però com que encara està viu no és... Claro. Bueno, això és el que s'ha estrenat. S'ha estrenat alguna més així fa poc? No, però que han tret ja de cartellera la de A Better Man, que en vam parlar? Sí. I no ha tingut gens d'èxit, Ja, mira que hi ha gent que diu que és bona, Sí, les persones que l'han vist, les dues persones que l'han vist diuen que està molt bé, però... Es veu que va costar 100 i pico, 106 milions o alguna així, i va recaptar un. 1 milió només? La primera setmana o el primer dia, que és el que... Bueno, és el més important. Claro, per això en va recaptar un. La gent que li agrada el Robin Williams, o Robbie Williams, no sé, li ha agradat, suposo. Sí, ves. També es va estrenar a Mèxic, que no sé a qui li importarà això perquè és a Mèxic, però una Un rock racista? No, però... Portem 5 minuts de programa i el rock ja està soltant racistades. Me'n vaig. No, però aquí no hi ha cap persona que visqui a Mèxic que ens estigui escoltant, que jo sàpiga. Llavors els podem insultar. No he insultat a cap mexicà. Bueno, no passa res. Que han fet una paròdia de la pel·lícula d'Emília Pérez, però al revés, com que la van fer uns francesos parlant sobre mexicans, han fet una pel·lícula mexicana parlant sobre francesos. Però això és algú de broma, no? Sí, però ho han estrenat als cines. Sí, au! Sí. I van recaudar, crec que van ser segons en taquilla en els cines on ho van estrenar. Bueno, deuen estar molt enfadats, llavors. Sí. Bueno, ara diuen que Emília Pérez no guanyarà, o sigui, amb tota la polèmica, diuen que no guanyarà molts Oscars i que la preferida és Cònclave, ara. Sí. Jo em vaig sentir que era una altra la preferida, però va canviant. Saps quan es fan els Oscars? Ara, al març, a principis de març, no sé exactament el dia, però són a les 2 de la nit. Ja, és que això, però... Bueno, suposo que allí és l'hora raonable, però aquí... Bueno, cada vegada se'ls escolta menys gent, els Oscars. Bueno, normal. Ja. O sigui, estan en decadència, però bueno, els anteriors diuen que van ser una mica millors que els altres, que van cantar l'actor del Ken, sí. El Ryan Gosling va cantar una cançó de Barbie, però... També no sé qui va portar el seu gos en una gala, em sona. Sí, el gos de Deadpool. Saps el Deadpool 3 que surt un gos? Sí. El van portar a l'alfombra roja de no sé quins premis. Doncs bé, el que passa amb els Oscars és que, a part de l'hora a la que ho fan, que en general a nivell mundial no se'ls escolten tant, també perquè dura molt la cerimònia. Ja, ens haurien de posar com a presentadors, no? Sí, fer-ho més animat, potser sí. No, però és això, i al final la gent ja no s'ho pren en sèrio, saps? Perquè se nominen 6 pel·lícules que tenen un munt de nominacions i la resta no triomfen, llavors això és el que enfada molta gent. Ja, i també té problemes amb els Oscars de Brutalist perquè van fer servir intel·ligència artificial per uns dissenys d'uns edificis, per allò de que és arquitecte. Llavors hi ha dubtes de si els hi donaran els Oscars que... Ojo que ve un cotxe. Val, ara haurem d'esquivar. Anem apartats. Veus, aquí podem enfocar el Prat. Per això és Prat. Aquí. Adéu! Està flipant. Vale. Bueno, això és Astúries, hem anat a Astúries, però farem una petita pausa, després seguim parlant de la intel·ligència artificial. Sí, perquè us posarem un dels tràilers que s'han estrenat últimament, i quin vols posar, Nil, de tràiler? Anem a parlar de la pel·lícula de Minecraft al tornar, que dona de què parlar. Anem a fer una petita pausa. Don't worry! I'm gonna cushion our fall with this water bucket! Release! In the overworld, wow, anything you can dream about, you can create. So they built all this? Yeah, most of it. Hola. that thing doesn't understand a word you're saying. We're talking. Life here was perfect.
Until one day, Flint and Steel, we came across the Nether. Us pensàveu que havíem tallat? No! Això és pla seqüència en pla seqüència. I hem seguit caminant mentre vosaltres podíeu apreciar aquest tràiler. Què us ha semblat? Bueno, digueu els comentaris, suposo. Creus que algú dirà als comentaris? Jo confio en que algú apareixerà i ens donarà la seva opinió. D'acord, doncs si estàs escoltant això, deixa like, la campana... Vale, perdó. No. A tu què t'ha semblat, Nil? Un moment, Nil, t'acabaràs caient, Sí. Millor tira't una mica més cap al costat. Ai. Vale, què m'ha semblat? Una merda. Però, o sigui, una merda simpàtica, perquè el tràiler és simpàtic, però no sé si era necessari, fer jo. No, a veure, jo crec que fer una pel·lícula de Minecraft és simplement per explotar la imatge del videojoc i ja està, perquè no té cap història en realitat Minecraft per adaptar. Ja, algun dia podem parlar de videojocs, perquè si ens cansem mai de parlar de cine. Sí, Però si sí algun dia ja hem parlat de totes les pel·lícules de la història, ja podrem... Claro, però és això, que no sé, han fet una cosa rara de posar com un croma, és tota la pel·lícula feta amb croma, sembla. Sí, hi ha alguns elements que són reals, però que són arbres de plàstic, perquè clar, no... Llavors, jo, per lo que veig al tràiler, no han arreglat bé la il·luminació. No, Llavors, se nota molt que estan amb un croma. sí, ho han millorat una mica respecte al primer tràiler, però hi ha algunes escenes que són croma bastant cutre. No es veuen la vora de color verd, que és el que... Bueno, clar. Això passava abans en algunes pel·lícules que es podia arribar a veure, però el problema és aquest contrast d'il·luminació, que no sembla que estiguin al mateix lloc. Bueno, clar, nosaltres si ara posem aquí una explosió, que segur Sí. que ho fas amb edició, pues se veurà un borde verd. Agafem una mica més distància de la càmera, que si no ens acabarem xocant. Es veurà un borde verd. Mira, Per què? una altra explosió aquí. Se nota que no ho he dit jo. Perquè no som un estudi professional, llavors no tenim tampoc els recursos per llimar-ho del tot, però ells sí que els tenen, Clar, teòricament. si tens milions d'euros, pues que almenys les explosions no quedin amb bordes verds. Sí. Ara això ho he fet per a que surti una altra, Ja ho he entès. Però també hi ha gent que es queixa de l'art general de la pel·lícula, que no els sembla que sigui com Minecraft. A mi em sembla que els éssers que hi surten i tal estan prou bé. I que el problema és són horribles. el contrast. Són desagradables a la vista, però és que, clar, ho han intentat fer com a realista, que és el que potser no té sentit d'entrada. Ja, bueno, hi ha un senyor que ens està mirant molt fixament, ara ja no ho ha fet, està treballant al camp. Anem a fer veure com si això no hagués passat. Bueno, me sento incòmode, Roc. No passa res. Són periodistes. Bueno, no passa res. De què parlàvem? Abans estàvem parlant de la IA en les pel·lícules, que ara, com que s'ha fet tan popular això i ha progressat tant, es pot fer servir en molts àmbits, la intel·ligència artificial. Sí, a The Brutalist han fet això dels edificis i jo també sentia que la criticaven per traduir, perquè a The Brutalist parlen en anglès i en hongarès. Sí. Llavors la utilitzaven per traduir l'anglès a l'hongarès i per a que soni real. Sí, també s'ajudaven de la IA per posar-los accent hongarès als personatges, perquè els actors no ho acabaven de fer tan bé com s'esperava. Però, clar, això pot ser un problema, per exemple, per als Oscars, que quina part ho ha fet l'actor i quina part ho ha fet la intel·ligència artificial. No, però no sé, jo crec que si hi ha aquestes eines, doncs utilitzem-les Efectivament. i ja està, saps? Sí, una altra cosa és que es facin servir en l'àmbit més creatiu, que llavors hi pot haver com un estancament en les idees, perquè les intel·ligències artificials el que fan és reciclar i potser barrejar coses que ja existeixen. Clar. Que en realitat el procés creatiu en part és agafar una cosa que ja existeix i modificar-la o millorar-la, però les IAs estan com a més limitades en aquest sentit. Ajo que un cotxe. Vale, anem a fer veure com dissimulem. Que dissimulem que estem gravant. Sí. Vale, aquest Podem cotxe tenia una bandera d'Espanya penjada al retrovisor. Segur que està lluitant, és el que ens ha tancat la ràdio. No, però tornarem, a la ràdio. No, sí, no us penseu que ara seran tots els programes així. No tinc ni idea de com anem de temps. Val.
ara sí que en tenim idea, No, jo no ho he entès. que portem 15 minuts de programa. Sí, vale. Ara girem per aquí, Nil. A Molt bé. veure... Doncs, tu creus, Nil, que la IA es tancarà les pel·lícules en un mateix argument, o creus que ja ha passat això? Més que amb un argument, jo crec que es tancarà la manera de... O sigui, al final és una evolució, i si l'evolució és amb la IA, doncs és el que ens hem d'adaptar, saps? Ja, però últimament dona la sensació que ja està tot inventat. Bueno, clar, però perquè ja porten molts anys fent cine. I hi ha gent que diu el cine d'ara no és com el cine d'abans. No, és que el cine d'abans era un cine nou i ara pues, te dona la sensació que ja ho has vist, però es continuen fent pel·lis bones. Ja, són pel·lícules bones que potser no són tan trencadores, però perquè no poden ser-ho ja, no es pot trencar infinitament. Claro que els arguments abans pues, feies Mad Max, cotxes al desert explotant, i era algo supernou. Ara per fer algo nou han de fer un arquitecte hongarès que viatja als Estats Units i intenta construir un edifici brutalista. Bueno. Sí, però clar, ara ja està tot inventat, però ja hi ha hagut moltes èpoques en què literalment només hi havia un tipus d'argument, com a l'època western, Claro. que només es feien westerns i pel·lícules de romans, i hi havia platons sencers només dedicats a aquest tipus de pel·lícules. Això es veu molt bé a Babylon, que bueno, ja l'hem recomanat, però es veu com era un plató abans i l'utilitzaven per a tot. Sí, per a totes les pel·lícules, perquè com que eren similars. I bé, de què més podem parlar, Nil? Quines No, altres novetats? hi ha gossos. Hi ha gossos. Bueno, No, això és un obstacle que haurem de superar. Bueno, intentarem passar més ràpid aquesta part sense que el Nil es xoqui contra un arbre i caigui. Saps de què em recorda això de superar proves? Em recorda el viatge de l'heroi. El viatge de l'heroi Rock Efectivament. és el que estem sofrint nosaltres ara mateix. Clar. El viatge de l'heroi és una teoria de Joseph Campbell. Qui era Joseph Campbell? Era un professor que es dedicava a ser professor i a ser molt important. Suposo que prenia te a Oxford amb el Tolkien i altra gent així. Un moment, que és que no se pot fer un programa de ràdio amb els gossos. Aquí, abans, ara han callat. Bueno, doncs jo ho explicaré un altre dia què passava en aquesta casa. Ens esperem al pròxim capítol de Pla Seqüència. La seqüència caminant. Vale, aquí venen curves, cuidado. Un altre obstacle. El cas és que la teoria aquesta de Joseph Campbell es basa en ell l'anomenava el monomite, que és que totes les històries, segons ell, tenen a dins el mite del viatge de l'heroi, que consta de diverses fases i que tracta d'algú com algú ordinari supera diverses proves per convertir-se en algú extraordinari, i que això aboca empatia en tots els humans perquè tots hem passat o estem passant per l'adolescència i tots progressem al final. Clar, és una manera d'ordenar les pel·lícules, no? Pot ser? I les històries i tot. Sí, que gràcies a aquesta teoria s'han fet moltíssimes pel·lícules que s'hi basen i que són molt famoses. Com ara podria ser El Senyor dels Anells. Sí, El Senyor dels Anells, també a Star Wars. A Star Wars, on es trobaria el viatge de l'heroi aquest? Doncs el protagonista seria el Luke, que és un jove pagès de Tatooine, que li passen coses molt normals, fins que l'aventura el crida. Baixen el C-3PO i l'R2-D2 i amb un missatge de que ha de salvar una princesa. Però al principi el Luke refusa d'anar-hi perquè ja està bé amb la seva família i no vol obrir-se a aquesta nova aventura que ens passa molt sovint a tots nosaltres, que no volem sortir de la zona de confort. Claro. Llavors, bueno, així et sents identificat. També a Harry Potter passa que el ve a buscar el Hagrid i de sobte es converteix en un mag. O al Senyor dels Anells el ve a buscar el Gandalf i han d'anar o els enanos i el Hobbit han d'anar a buscar el tresor del drac. Sí, aquesta figura el Campbell l'anomenava el mentor, que és el que ve a donar els recursos necessaris per començar l'aventura. Bueno, també saps on passava això? A Shrek. A Shrek? Sí, Shrek, bueno, ja qui no ha sentit a parlar de Shrek, és un viatge de l'heroi i es veu que s'ha estrenat Shrek. Bueno, s'estrenarà Shrek 5. El tràiler ha causat polèmica i ara pues, anem a posar-lo. Endavant. Hey, Magic Mirror,
Who's the fairest of them all? Why, Shrek, of course. Ew, Dad! Ooh, Mama like. Who's making this stuff? Whoa! Shrek 5, starring Mike Myers, Eddie Murphy, Cameron Diaz, and Zendaya? Oh, damn. Only in theaters. Christmas 2026. Això ha estat el tràiler de Rec 5. Ara tirarem per aquí. És Rec 5. Quantes Recs hi ha, tio? Com hem arribat fins aquí? També hi ha un munt de curs de les Rec i l'Asa. Bueno, el Rec és un exemple del viatge de l'heroi. Han fet la 5a i a la gent s'ha enfadat moltíssim. Sí, Bueno, el tràiler. Sí, perquè s'han enfadat molt perquè han canviat les Rec. No és el mateix que abans, a nivell visual. A nivell de cara, no sé, s'assembla a la Roca. Sí, que per cert la Roca ara farà una pel·lícula amb l'Scorsese. Ja es veu que sí. És raro. Deu voler salvar la seva carrera, qui sap. Sí. Però bueno, això la gent s'ha enfadat, a mi no em molesta. Sí, és menys lleig les Rec. Sí, és estrany després de tants anys sent igual, però és que és un model de fa més de 20 anys ja. Per això, sí, estava fet amb una sola capa, amb 3 polígons, no... Sí. Va ser de les primeres pel·lis d'animació. I la primera que va guanyar l'Oscar d'animació, també. Sí. Llavors és normal que el canviïn, però... No sé, la gent s'enfada, sí que potser podrien haver fet una mica més realista. Sí, però, clar, la gent també amb aquesta pel·lícula també és normal que ja vagin predisposades a enfadar-se perquè l'existència de la pel·lícula no té molt de sentit. Però... No sé, jo l'aniré a veure, igual que també aniré a veure la del Minecraft, perquè sí, per veure què han fet. I ara el mirall màgic és com una espècie de TikTok estrany. Això ja... Se posen a mirar TikTok, on surten memes de les Rec. Sí, perquè ara volen posar TikTok a les noves pel·lícules. Sí, això que han dit. Diuen que a Netflix volen fer un apartat de pel·lis que cada cert rato els personatges diguin ara m'estic dutxant, ara estic menjant, perquè la gent que està amb el mòbil tota la pel·li pues, sàpigui què està passant. Però potser el que hauríem de fer és fer... Què passa? Res. El que hauríem de fer és fer les pel·lícules prou interessants com perquè la gent no estigui amb el mòbil, però clar, ara amb tot de les xarxes socials i la dopamina ja no existeix l'atenció. No, sí, no és que les pel·lis siguin poc interessants, és que la gent no aguanta mirant-les. Que també és un problema ara perquè hi ha molta desconnexió sobretot dels joves amb el cinema en general. Bueno, a la nostra època, quan abans s'anava en boina... No passaven aquestes coses abans. Quina pel·lícula us farà estar tot el rato pegats a la pantalla? Mad Max. Fury Road. Mad Max Fury Road, que és ja no és l'última de Mad Max, és la penúltima. Sí, és allò que dèiem abans, doncs és un remake de Mad Max espectacular. Cotxes, testosterona, disparos... És una road movie, que parlàvem abans. També. Però hi ha molta gasolina i és per a machos la pel·li, és que no sé com descriure-ho. Sí, és molt violenta i tal, però està molt bé, és molt entretinguda i, a veure, no és molt profunda a nivell de història, però està bé igualment i hi ha personatges molt ben caracteritzats. La pel·li és sobre un món on ja no hi ha aigua, hi ha gasolina i llet materna, sí. On la gent lluita per sobreviure. Vale, ara no sé per on anirem, Suposo que per allí, però clar, vale. Estem en una situació complicada de la ràdio. Hi ha la casa maldita, tu, amb els gossos sueltos. A veure, jo crec que ens dona temps d'anar cap allí i no acabar d'arribar-hi. Depèn de quant temps portem. Ens queden 4 minuts. Val, no, però queden 6. No, cap allí no anirem. Cap allí no. Que no, que hi ha gossos sueltos. Pues no, camp a través. D'acord. Què estàvem dient? Sí, doncs és un món postapocalíptic, després de guerres nuclears o no sé què ha passat exactament. I de fet és un remake, però crec que el protagonista és el mateix que les anteriors, amb un actor diferent, però que li han passat totes les històries de les pel·lícules. Per això és un remake. Sí, però és un remake seqüela, però el que passa és que es pot veure sense haver vist res de l'anterior. Sí, bueno, és un... O sigui, està guai perquè és tot el rato acció, tot el rato explosions.
Sí, i estan molt bé els cotxes que semblen andròmines. Sí, i no sé, la caracterització. Quan van a l'exèrcit, per exemple, sempre porta un tio tocant rock and roll amb la guitarra elèctrica. Està molt bé. Vas per una persecució, s'emporten una espècie de carrossa amb uns guitarristes que sempre fa que siguin millors les persecucions. Bueno, està molt guai. Sí, i de la saga de Mad Max també està bé, crec, la 2 de la trilogia original. Jo no les he vist, les antigues. Jo em vaig veure la 2 i la 3 va ser horrible, no em va agradar gens. I la 1? La 1 no me l'he vist perquè la 1 no és tan post-apocalíptic, és més en una carretera normal, una persecució. Jo m'he vist la de Furiosa, que és l'última que han tret. Aquesta no me l'he vist jo. Està bé, o sigui, és guai perquè és Mad Max, però és més tranquil·la, saps? I jo volia veure més explosions i més gasolina i no hi ha tanta. Potser ja es centren més en una història? Sí, hi ha més història. La primera són tot explosions i una mica d'història, i a l'altra pues, ja està més... Sí, que això és una preqüela. La de Clar. Furiosa, tinc entès. A veure, estem arribant a un callejón sin salida, però podem tirar cap a la dreta. Val? D'acord. Pues, no sé, és que... Bueno, per aquí podem observar avellaners. Sí, apassionants avellaners. Ens agraden els avellaners. Molt bé els avellaners. Bueno, treu-te més roc, és que... Sí, els estic buscant així ràpidament. Si no podem fer el patrocini. Patrocini. Tens mocs? Jo tinc mocs ara, perquè fa molt de fred aquí fora. I jo també tinc mocs. Però saps com es podria solucionar això, Nil? Anant a Inspira't Fisioteràpia Respiratòria. Al teu centre de fisioteràpia respiratòria de confiança. Pots respirar feliç. Efectivament. I ja està, no? Bueno, nosaltres hem fet això, hem fet aquest programa. Ojo, que ara tirarem per aquí. Sí. Hem fet aquest programa per acostipar-nos i que sigui una excusa per anar a Inspira't Fisioteràpia Respiratòria. Clar, perquè amb la gran atenció al client que tenen, dona gust acostipar-se. Van dir fa 2 programes que el futur de Pla Seqüència seria apassionant i aquest és el futur de Pla Seqüència. Alto! Mentre el Nil i el Roc fan lo possible perquè el temps del programa vagi bé, perquè els està sobrant temps... Nosaltres hem de fer una petita correcció al que hem dit abans. Sí, els Oscars són demà! Són demà mateix i és possible que gravem la nostra reacció als Oscars. Ara som youtubers, així que ja ho sabeu. Pla Seqüència sempre us informa de tot. Molt bé, podeu seguir escoltant les tonteries del Nil i el Roc. Perquè estan dient brossa! Ja, però tampoc diré el tema, però ja ho parlarem al pròxim programa. De què voleu els pròxims programes, estimats oients? Ho podeu dir també als comentaris. Però això que parlàvem abans, de que la gent cada vegada va menys al cine també, que amb lo de la pandèmia va haver-hi una baixada i la gent només va veure pel·lícules que té segur que li agradaran, que són seqüeles directes normalment. Clar, o la gent té emoció per veure pues, el remake d'aquesta, la seqüela d'aquesta. Sí. Abans tu feia una pel·lícula del George Clooney, l'anaves a veure perquè sortia el George Clooney. També abans hi havia menys pel·lícules, que això també ajudava a que no haguessis de seleccionar tant. Però, bueno, jo abans pel programa, que sí, ens preparem els programes, qui ho hauria de dir? Mirava la cartellera, res interessant feien. Ja, aquesta setmana no, però també va per temporades, hi ha mesos que de sobte ho treuen tot, just abans de Nadal. Ja, bueno, clar, i ara pues, les pel·lis nominades als Oscars ja les van traient. Sí. Vale, aquí tocarà escalar, Escalar? Ens tocarà escalar. Mira, fem una cosa, ens pugem tipus amb aquest montículo i despedim el programa. Em sembla bé. Hola. Dilo, estàs bé? Sí, hòstia, No. Ah! Dilo. Pla Seqüència! Motoris. Vale, tinc la gravadora. Molt bé. Quant temps queda? 1 minut. Molt bé. Doncs fins aquí, Pla Seqüència especial, ens expulsen del plató. Bueno, Roc, treu-te la boina. Sí, Està de calp des d'un principi. Sí, pels que no ho estigueu veient, ara mateix no hi ha cap pèl sobre el meu cap. I ja està, gràcies per escoltar aquesta brossa de programa.
Si us agrada, doncs ens ho podeu fer saber perquè ens fa il·lusió rebre comentaris de gent que li agrada el programa. I si voleu algun programa més d'aquests d'anar caminant per algun lloc, ens ho podeu dir també. Us ho podeu dir, sí. Moltes gràcies, jo sí que tinc cabell. Vaja. I adeu-siau, gràcies per escoltar-lo. Fins aviat.